Benvinguts i benvingudes a tots al nou webinar que hem preparat per parlar dels projectes Pal de Paller, on parlarem de, sobretot, com treballar per projectes de forma interdisciplinar. Jo sóc la Marta, responsable de comunicació i de màrqueting, i agraeixo molt la vostra assistència en aquest primer webinar dels que hem preparat. Així, per començar, abans d'explicar-vos com hem organitzat aquest primer webinar, compartiré amb vosaltres un PDF perquè d'aquesta manera veurem els webinars que hem preparat pels següents mesos. I com veieu, ens trobem en el primer, que és de projectes interdisciplinaris. El segon, que està programat pel 23 de febrer, anirà sobre el treball cooperatiu. El tercer, on parlarem d'educació en valors, serà el 14 d'abril. I finalment en tindrem un de competència digital pel 4 de maig. Us animem a que us inscriviu en aquests webinars que són gratuïts i d'aquesta forma tindreu la vostra targeta de docent, que és aquesta que us estic ensenyant ara, i a més, al finalitzar tots els 4 cursos tindreu el certificat d'assistència que us donarem de la nostra part. Un cop ja presentats el que són el nostre calendari de webinars, us explico una miqueta com anirà aquest en el que estem, que és el treball interdisciplinari. Aquest webinar consta de 2 parts. En la primera hi trobarem a Dolors Rius, que és la directora editorial de Didacta Plus, que ens explicarà què és Pal de Paller, quins materials el composen i les metodologies que hem seguit per fer-los. A la segona part, que és la que us deia abans, ens anirem tots a petites sales, que serà de cicle inicial, mitjà i superior, segons el que ens hagueu indicat en el formulari de registre. En allà hi trobareu a una docent, que és, a més, autora de Pal de Paller, que ens presentarà 2 dels projectes de la col·lecció que tenen a veure amb aquest treball interdisciplinari que estem donant avui. A cicle inicial hi trobarem la Davinia Bonete, que és mestra i té una experiència de més de 15 anys al que és l'escola a Sant Josep Pare Manyanet de Sant Andreu. Ara mateix està treballant a l'escola pública. Durant tots els seus anys també ha estat en constant formació amb tot el que són pedagogies innovadores, educació innovadora, treball cooperatiu i moltes més. A cicle mitjà hi trobarem la Clàudia Tarsol, que també és mestra i a més periodista, i que té 11 anys d'experiència també a les aules. En el seu cas ha estat a Jesuïtes de Poble Sec, aquí a Barcelona. Ella també, al igual que Davinia Bonete, ha estat en constant formació, ja que s'ha trobat en realitats a les aules que les ha hagut d'anar cobrint amb noves formacions com amb neuroeducació o altres competències. I finalment, a cicle superior hi trobarem a la Pepa Jiménez, que també és mestra, pedagoga i a més és especialitzada en les tecnologies per l'aprenentatge i pel coneixement. Actualment està treballant a l'Escola Tau de Sant Cugat, on és mestra, tutora de 6è de primària i a més també és l'especialista TAC. A més de les seves formacions i tot, també ha col·laborat amb diversos projectes, com per exemple el que és el projecte GRIM, que és impulsat pel grup de recerca PCTIC, i també ha estat participant també en formacions de la Jaume Bofill. I ja sense més preàmbuls, dono pas a Dolors Rius, que ens explicarà què és Pal de Paller. És per mi un plaer, com a editora i especialment com a mestra i pedagoga, presentar-vos el programa de projectes interdisciplinaris Pal de Paller per a la primària, que tot just acabem de publicar enguany sota el segell de Didacta Plus. Els projectes Pal de Paller han tingut un procés d'elaboració llarg i molt ric, pedagògicament parlant. Vàrem començar a fer reunions ja fa una colla de mesos, en concret al setembre del 2017. Després d'un parell o 3 de reunions es va formar un grup estable de treball format per 8 autors que han elaborat els projectes i que són Marta Godes, Davinia Bonete, Clàudia Tarsol, Magí Queralt, Anna Nadal, Maria José Antonino, Pepa Jiménez i Anna Queralt, els quals venien d'experiències diverses de treball per projectes a l'aula, des dels de l'Escola Els Encants de Barcelona, passant pels projectes de la Fundació Jesuïtes Educació, o Vedrunes o Jesús Maria, fins als de les escoles del Pare Manyanet, les quals han rebut formació de l'Escola Montserrat, centre capdavanter en innovació educativa. Aquests 8 autors, juntament amb la Noemí Royes, pedagoga experta en neuroeducació, a qui des d'aquí vull agrair públicament la seva participació i el seu encoratjament a tirar endavant amb la idea del projecte,
han fet possible que avui us els puguem presentar. El nostre projecte, el nostre objectiu, era el de crear uns materials que permetessin treballar per projectes a tots els centres que volien fer-ho, però que els hi faltava una última empenta. I també volíem adreçar-nos a tots aquells centres que ja treballaven per projectes, però volien sentir-se més segurs amb el que feien. Els projectes havien de ser, doncs, flexibles i fàcils d'implementar per a qualsevol tipus de centre. El grup de treball que vàrem constituir i que continuem actius, atès que ara ja som un grup estable que no parem de tenir iniciatives, ha compartit experiències, idees i moltes lectures, tant dels documents oficials com dels experts en treball per projectes, com llibres en neuroeducació. Hem compartit un drive que no ha parat de créixer i ara, finalment, podem compartir amb tots vosaltres i tots els mestres que així ho vulguin els materials que hem elaborat. I com que no hi ha res millor que una imatge, avui dia un audiovisual, us convido a visualitzar el vídeo que just estrenem avui, en primícia amb tots vosaltres, el qual explica breument i concentradament els fonaments d'aquests projectes. Endavant el vídeo, sisplau. El treball per projectes a l'educació primària. Aprendre per projectes és aprendre amb sentit. Activa les neurones pel desafiament que comporta i per les relacions que potencia. Molts centres de primària treballen per projectes durant un temps determinat mentre va progressant el curs. Però treballar per projectes durant tot el curs implica que els horaris habituals canviïn i que l'escola s'organitzi al voltant d'aquesta manera de treballar. El programa Pal de Paller. Atents als nostres temps, a Didacta Plus hem desenvolupat Pal de Paller, que permet aplicar la metodologia del treball per projectes a tots els cicles de primària, d'acord amb el nou paradigma educatiu en què els alumnes són el centre del seu propi aprenentatge, de manera que aprenen de forma global. Els fonaments. Creiem que cal fer el canvi en l'educació escolar de la mà d'estudis científics i de la pràctica d'una pedagogia activa, identificant els fonaments del canvi en la manera d'aprendre i ensenyar, que són la neuroeducació, que, unida a les ciències de l'educació, cerquen nous mètodes d'aprenentatge amb l'objectiu de desenvolupar les habilitats i destreses cognitives. El treball cooperatiu. En petits grups mixtos i heterogenis i amb objectius comuns es resolen les activitats que es presenten en els reptes proposats. La gamificació, perquè presentant les activitats en forma de joc es millora l'experiència i l'eficiència de l'aprenentatge. L'educació emocional, coneixent i gestionant les emocions pròpies i reconeixent les emocions dels altres, podrem actuar de forma assertiva. Sumant aquests fonaments a d'altres, assolim una pedagogia motivadora que millora l'experiència i el rendiment de l'alumnat. Els principis bàsics. A Pal de Paller seguim els principis bàsics de la metodologia de treball per projectes. Una motivació inicial, un repte global dividit en subreptes, una o diverses produccions finals, el treball cooperatiu i l'avaluació, inicial i final, combinada amb l'avaluació competencial, rúbriques. Els materials. Els materials que configuren cada projecte són el resultat de l'experiència innovadora dels seus autors a l'aula. Parteixen de la metodologia de treball de les capses d'aprenentatge. Tots els projectes consten del material següent. Per a l'alumnat, una capsa d'aprenentatge per a l'aula, un quadern de l'alumne i diversos documents de consulta en format digital. I per als docents hem elaborat els recursos següents: el projecte, la programació, les orientacions, les rúbriques i el solucionari. Tots en format digital. A més, amb els projectes Pal de Paller garantim el desenvolupament de tots els continguts i competències de coneixement de medi natural i social, un 60 o 70% de les competències lingüístiques i comunicatives, un 80% de la competència digital, el 100% de les competències socials i personals, i algunes competències matemàtiques, artístiques i d'educació física.
A Didacta Plus creiem fermament en la innovació educativa. I és per això que amb el programa Pal de Paller volem propiciar que l'escola treballi tot el curs per projectes. Us hi animeu? Us ajudem a fer el canvi. Perquè us hi acabeu d'animar, jo continuaré amb un altre document que vull compartir amb vosaltres i que ens ajudarà a aprofundir una mica més en els fonaments dels projectes Pal de Paller. Bé, la col·lecció Pal de Paller consta de 24 projectes repartits en 3 cicles. En el cicle inicial, els projectes que us oferim són Connectats a l'entorn, Abracadabra, Vivim les festes, Mirant el cel, On viuen les vaques, Construïm a bon ritme, Quina bona olor, Menjar bé per créixer bé. En el cicle mitjà, els 8 projectes són Fira d'Antiguitats, Fem un hort, D'estiu a estiu, Animals en perill d'extinció, Fem pinya, A tota màquina, Un lloc per viure-hi i M'he fet gran. Al cicle superior tenim aquests 8 projectes que són I tu què menges? L'aigua és font de vida, Una màquina perfecta, Fem d'inventors, Stop CO2, Viatgem en el temps, Investiguem, Fem la volta al món. Aquests 24 projectes cobreixen tots els continguts de l'àrea de coneixement del medi. També força continguts, sobretot pel que fa a la comprensió i l'expressió oral i escrita, de l'àmbit de llengua, en concret de català, però aquesta aplicació a l'àmbit de l'àrea de castellà seria realment molt fàcil. També cobrim al 100% l'educació en valors, perquè en tots els projectes hi ha transversalment una gran educació en valors de tipus personal, social i medioambiental. Pel que fa a l'àrea de matemàtiques, com que el que fem és aplicar alguna habilitat, alguna competència matemàtica, doncs no podem dir que cobrim més que un percentatge sobre el 10%, 12%. Pel que fa a l'àrea d'educació artística, com molts dels projectes tenen aplicacions o bé es treballa a l'àrea d'educació artística, podem dir que cobrim un 40%. Pel que fa a la llengua estrangera, depèn del projecte, doncs també hi ha alguna aplicació. I a l'àrea d'educació física també depèn del projecte, sobretot la dimensió de salut, també hi tenim treballem algun d'aquests continguts, perquè el que fem amb aquest plantejament de treball per projectes, com no pot ser d'una altra manera, és un treball de forma global. Bé, en qualsevol treball per projectes és del tot necessari una motivació inicial. Com que aquests projectes no són els que tria l'alumne o el grup d'alumnes, sinó que hem de fer que els alumnes s'hi sentin motivats, en cada projecte suggerim alguna activitat que motivi, que condueixi a que els alumnes tinguin ganes de fer aquell projecte. Evidentment que cadascú de vosaltres, a la seva pràctica, al seu centre, en trobarà d'altres i aquestes seran les bones. Però nosaltres suggerim motivacions perquè els alumnes tinguin interès per treballar aquell tema. Un dels altres aspectes necessaris per treballar per projectes és que hi hagi un repte global. En els projectes Pal de Paller tenim un repte global que s'acaba concretant amb un subrepte que havíem de concentrar, per dir d'alguna manera, el que són els continguts i les competències del coneixement del medi. No podíem fer 60 projectes, vam decidir que 24, 4 per cada curs, estaria bé. Llavors, per abarcar-ho tot, amb un projecte que té un repte global, perquè aquest repte té un transfons o està formulat en clau de transversalitat,
repte social o mediambiental, després es materialitza amb uns subreptes que ens ajuden a estructurar i a no deixar-nos res d'aquell projecte. I, finalment, qualsevol projecte ha de tenir una producció final. En alguns dels projectes ens suggerim no una, sinó més d'una. Aquestes produccions finals són d'allò més variat. Tenim produccions de tipus artístic, literari, científic, en fi, de produccions molt variades on es requereixen activar, desenvolupar totes les competències comunicatives, artístiques, metodològiques, personals i, a més, socials, perquè molts d'aquests produccions finals són de tipus, a vegades, de producció del grup classe. En el treball per projectes, un dels fonaments és el treball cooperatiu. El que trobareu a les capses d'aprenentatge de tots els projectes Pal de Paller són aquestes etiquetes, aquestes targetes, que són targetes de rol. A cada capsa hi ha 5 paquets amb aquests 5 rols. Si teniu grups que són de menys de 5 alumnes, de 4 a 3, doncs es poden ajuntar, o bé que el que fa d'organitzador també sigui el portaveu, o l'animador no cal perquè ja són grups que ja s'animen sols i que ja són constants en mantenir l'atenció i les ganes d'arribar al final del projecte. Bé, el que després hem posat a l'etiqueta de quin és el rol és la funció que fa, i així ens facilita més que ells vagin interioritzant quin és el paper que ha de fer en aquell grup de treball cooperatiu. El paper, el rol, es pot anar alternant i així també aconseguirem l'escola inclusiva. Tots participen en el treball per projectes. Pel que fa a les activitats que estan dintre dels subreptes, vàrem decidir que totes les activitats serien de tipus actiu, és a dir, l'alumne com a centre del seu aprenentatge. N'hi ha de diferents tipus, moltes són de treball cooperatiu, però també n'hem posat de treball individual i alguna que és on hauran de treballar també tot el grup classe. No em detinc a parlar d'activitats, atès que després passareu a l'aula de cicle i allà veureu amb més detall el tipus d'activitats que plantegem. Sí dir-vos que en tots aquests tipus d'activitats ens basem en les teories de la neuroeducació i el que anem és exercitar els 3 tipus de pensament, el pensament crític, l'analític i l'artístic. I això ho fem de forma sistemàtica, amb la qual cosa pensem que a l'acabar l'etapa aquests alumnes hauran tingut un entrenament que les funcions executives del cervell, diguem que funcionaran d'una forma totalment eficaç. Un altre dels aspectes importants en el treball per projectes és l'avaluació. Bé, comencem per l'avaluació que feu els docents, els mestres. Doncs tots els projectes tenim una rúbrica on s'avaluen les diferents competències de tots els àmbits. En aquest cas, aquí a la pantalla veiem una competència de l'àmbit lingüístic i veiem els 3 nivells d'assoliment que hem de valorar alumne a alumne. Doncs aquesta rúbrica d'avaluació de cada projecte la teniu, és a dir, està elaborada a la plantilla perquè vosaltres pugueu fer aquesta avaluació competencial. I pel que fa a l'alumne, també en aquesta metodologia de treball per projectes, l'alumne ha de ser totalment conscient des del primer moment sobre què sap i al final, també durant el projecte, anirem fent aquesta avaluació personal, autoavaluació, i al final cada alumne farà aquesta avaluació final.
I també hi haurà una avaluació de grup, ja que en la capsa hi ha una plantilla d'avaluació de grup. Aquesta avaluació que veieu en pantalla, que en C, acaba amb el que he après, avaluació inicial, avaluació final. I a les emoticones aquestes que veiem vam posar-hi els 4 nivells per cada un dels ítems que hem triat de cada projecte. Llavors, el primer, a la cara vermella, tenim no ho sé, encara no ho sé. D'aquell aspecte, aquest alumne encara no ho sap i és conscient que això encara no ho sap. O em sona, que ja seria el blau, o ho sé, que ja sé, però l'últim ja és ho sé i ho sé explicar. Llavors, probable que aquí veurem que cadascú, cada alumne, en aquell aspecte, en quin punt està. I a l'acabar el projecte tindrem aquesta avaluació, aquesta mateixa graella, però què he après, i llavors és d'esperar que haurà fet una progressió i es trobarem situat en un altre, ell mateix es situarà en un altre punt de coneixement. Per tant, hi participa des del primer moment, és un aprenentatge totalment significatiu. Pel que fa als materials, que ja el vídeo el penjarem a la web i a la web podreu buscar també tota aquesta informació i és també explicada amb tot el detall, hi ha una sèrie de materials que són perquè els usi, els facin servir els alumnes. La capsa d'aprenentatge és per l'aula, és una capsa per aula. Què hi ha en aquesta capsa? Doncs ara estem preparant uns vídeos on descriuran quines peces porta. Però, de totes maneres, la sinopsi al darrere hi ha la relació de peces i ens la podeu demanar i veureu què hi ha en cada una de les capses dels projectes. Hi ha un material comú que es repeteixen totes, com són les targetes de rol, també la rúbrica d'avaluació de grup, i després la targeta de sinopsi, que al darrere té la relació de peces, de materials que hi ha a la capsa. I les altres peces depèn de cada capsa. Tenim des de capses que hi ha puzzles, hi ha targetes de memory, o sigui, hi ha memories, tenim molts jocs de cartes, d'allò més variat. Jo, com a directora editorial, cada cop que m'ha arribat un original d'un d'aquests projectes m'he quedat allò més sorpresa veient quina varietat de jocs han sigut capaces d'imaginar i després nosaltres materialitzar des d'edició, maquetació i disseny gràfic. O bé hi pot haver algun material manufacturat. Recordo que en una ens van demanar una tauleta de textures i l'hem fet en un taller en plan totalment artesanal. I llavors és una tauleta de textures on hi ha el cotó, el plàstic, el metall, el suro, hi ha 6 textures. Per tant, cada capsa és com un descobriment, és un món. Aquestes són les peces que compartiran, que hauran de treballar compartidament, col·laborativament. Després, el quadern de treball és per a ús individual i pensem que té realment sentit que l'alumne vagi guardant, vagi recollint tot el que va fent en el decurs del projecte. També és una manera que els pares puguin veure com s'estructura aquell projecte, de què va, què investiguen, què aprenen, quins documents de consulta fan servir. Per tant, és el quadern de treball. Jo dic que és el quadern de camp, és el quadern on enregistren tot el que van fent. I després tenim, per als alumnes que necessitaran, els recursos audiovisuals. Gairebé tots els projectes s'han d'escoltar s'han d'escoltar àudios, s'han de visualitzar vídeos i en aquest apartat de recursos digitals també us donem el que en diem els documents de consulta. Són uns documents en PDF que els podreu imprimir i tants cops com vulgueu per repartir en els vostres alumnes o els podeu projectar a la pantalla
o penjar-los a la vostra EVA, la que feu servir. Aquests són els materials que faran servir els alumnes. Els docents, diguem que hi ha els elements necessaris per tirar endavant cada projecte. El de projecte és molt general, explica el que us estem dient ara en aquesta presentació una mica més detallat. El que és bàsic per entrar i situar-se en el projecte és la programació. Veureu que són programacions de darrera generació que inclouen totes les competències noves que ha publicat el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya i també l'apartat d'orientacions és allò el més necessari, sobretot en el cicle inicial, atès que hi ha moltes activitats que es suggereixen de fer i que no estan en el quadern. Llavors, les orientacions seria com l'abecedari, la Bíblia, per situar-se en aquell projecte. Després, els recursos digitals, que aquests us els donem, us els facilitarem. Les rúbriques per l'avaluació, que també ja us els he dit, estan en PDF i en Word. I els solucionaris de les activitats del quadern. Bé, tots els materials del docent, tal com aquí s'apunta, s'entreguen gratuïtament amb la compra o l'adopció d'aquests projectes. I bé, ja veieu que la nostra voluntat és acompanyar-vos en el canvi que pugui suposar treballar per projectes durant tot el curs. Tingueu bona tarda i fins ben aviat.